Hola, amants de l'art digital. Per a introduir-nos en el NetArt, ens situarem en els orígens del World Wide Web, o simplement web, i en concret el 30 d'abril del 1993, quan el CERN, l'Organització Europea per a la Recerca Nuclear, en francès Conseil Européen pour la Recherche Nucléaire, va anunciar que el World Wide Web seria de domini públic, lliure per a tothom, sense necessitat de pagar cap mena de dret. És a partir d'aquest moment, mitjans dels anys 90 del passat segle, quan molts artistes van començar a fer d'internet l'àmbit de recerca principal de les seves obres i el seu context d'actuació específic considerant-lo com un nou mitjà o espai en el qual intervenir i sobre el qual reflexionar creativament i críticament. Les manifestacions de l'art d'internet no s'han d'entendre com una obra exposada o distribuïda a o per internet, sinó, sobretot, com un conjunt d'exploracions creatives i experimentacions crítiques de la pròpia xarxa i de les seves tecnologies. La intenció principal de les seves propostes ha estat la de promoure un pensament crític sobre internet, sobre els seus codis, tant tècnics com culturals, els seus usos i les formes en què aquestes se'ns imposen en una clara oposició al que és promogut i generalitzat pels interessos econòmics i polítics dominants en ella. Els primers artistes a treballar en el context d'internet ho van considerar com un autèntic espai alternatiu, autònom, amb una extraordinària capacitat per contraposar-lo a les lògiques de les institucions gestores del món de l'art i com un camp ideal per al desenvolupament d'una pràctica artística radicalment immaterial, processual, col·laborativa, més vinculada a la producció de situacions i processos comunicatius particulars que a la generació concreta d'obres. L'anàlisi de l'emergència de l'art d'internet no pot ser desvinculada de la paral·lela aparició de fòrums a internet i de llistes de correu, com Syndicate, el 1995, NetTime, també el 1995, Rhizome, el 1996, o 7-Eleven, 7-11, el 1997, entre moltes altres, que van fer possible un context d'interpretació crítica i col·lectiva sobre l'emergent cultura de la xarxa. Les comunitats online o comunitats virtuals s'entenien com a pràctica artística segons la idea de comunicació com a acte creatiu. La característica dominant era la supremacia de la connexió sobre el contingut, art, per tant, entès com un procés d'interacció de grup. La creativitat, doncs, anava de la mà de la connectivitat. La principal qualitat de la xarxa és el fet d'interconnectar i la seva realització natural és la de la comunitat xarxa. La millor realització crítica de les pràctiques simbòliques en aquest espai ha estat i és la construcció de comunitats online, la construcció d'esferes públiques participatives. Fins i tot, les millors obres de NetArt són els propis fòrums i formes comunitàries. Un gran paper van exercir també algunes institucions com la Dia Art Foundation dels Estats Units, o bé Tabulence, o el Worker Art Center, o l'Arts Electrònica Center d'Àustria, o el ZKM, el Zentrum für Kunst und Mediatechnology a Alemanya, Centre d'Art i de Mídia, o la Fundació Cartier francesa, o el Stedelijk Museum dels Països Baixos, o C3 d'Hongria, que van actualitzar tots ells com a catalitzadors en el desenvolupament d'aquestes noves pràctiques artístiques, així com alguns espais en línia que els donaven a conèixer. És el cas de The Thing, nascut el 1991, o Eideweb,
del 1994 o Irrational del 1996 o Aleph del 1997. Al mateix temps que apareixien les primeres manifestacions artístiques d'internet, es van anar creant una infinitat de termes encunyats tant pels propis artistes com per la crítica internacional per identificar aquestes emergents experimentacions creatives. Així es parla de online art, net art sense el punt al mig, net art amb guió, net based art, internet art, web art, etc. El terme net.art fou plantejat per Buck Shosick i englobaria a Alexei Sulgin, Jody, Heath Banting i Olya Lialina, un grup identificat com el NetArt Group. Josephine Bosma, en un missatge a la llista NetTime, el 30 de juliol del 1998, identifica el terme NetArt amb un grup d'artistes formats per Alexei Sulgin, Olya Lialina, Rachel Baker, Buck Shosick, Heath Banting i Jody, que és el duet format per John Hemsker dels Països Baixos i Dirk Persmans de Bèlgica. Per tal de no limitar-se a aquest petit grup d'artistes europeus, un sol preferir l'expressió net art sense el punt al mig per referir-se a totes aquelles obres per a les quals les tecnologies basades en xarxes de telecomunicació, no només internet, són condició suficient i necessària per a la seva existència i és imprescindible accedir a alguna d'aquestes xarxes per poder experimentar-les. Moltes han estat les definicions del terme NetArt. Per Andreas Brucher, el NetArt és art que tracta amb la xarxa i amb tot el que la xarxa consisteix, amb independència del mitjà. Shosick caracteritza el NetArt com un procés específic de producció en xarxa de diàleg i idees. Segons afirmava Shosick, deia: "Vaig a conferències. En realitat, això és net art. Es tracta d'una pràctica artística que té molt a veure amb la xarxa. Vas a una conferència, coneixes un centenar de persones de fora, això és xarxa. L'art no és tan sols fer un producte que després pot ser venut en un mercat artístic i apreciat per un pensador o mediador d'art. És també una performance. Quan tens un bon diàleg, quan ets estimulat a respondre amb noves argumentacions, amb noves idees, això és per a mi creativitat. Això és art. Quan es tracta d'aquest tipus de trobada, com va ser la de NetTime, això és net art per a mi. El conjunt d'aquesta conferència pot ser definida també com una peça de net art, com una escultura de net art, si tu vols. Joachim Blank afirmava el 1996 que el net art funciona només a la xarxa i elegeix la xarxa o el mite de la xarxa com a tema. Insistint en el caràcter del net art com a activitat analítica de la pròpia xarxa, com a art de la xarxa i que tracta o reflexiona sobre la xarxa. Amb el terme art d'internet, agruparem totes aquelles manifestacions de net art per a les que l'accés a internet resulta imprescindible per a l'experimentació o participació en l'obra. Seguint a José Luis Brea, podem dir que net art només és aquell tan específicament produït per donar-se a la xarxa que qualsevol presència seva en un altre context de recepció s'evidenciaria absurda quan no impensable. Net art no és simplement aquell que es produeix per a un mitjà de comunicació específic nou, en aquest cas la xarxa, sinó aquell que inverteix el total de la seva energia en la producció d'aquest mèdia. Entenem, doncs, per net art, aquell que fa servir la xarxa o el seu contingut a nivells, ja siguin tècnics, culturals o socials, com a base de producció d'una obra d'art. Les publicacions més recents fan servir l'expressió net-based art o termes com ara network art o network art. Per què fa el terme net art? D'entrada ens cal diferenciar l'art que està a internet
però que la xarxa no és imprescindible per a la seva existència, de l'art creat en, de i per a la xarxa. L'art a la xarxa no és altra cosa que la documentació d'art que no ha estat creat a la xarxa i que, en termes de contingut, no estableix cap relació amb la xarxa. L'art en la xarxa, net art, funciona només a la xarxa i té la xarxa o el net myth com a tema. Els projectes de net art sense la participació de persones externes són potser conceptes interessants, però no prenen la posició de creació col·lectiva a la xarxa. A diferència, doncs, de l'art a la xarxa, l'art de la xarxa neix fruit de la suma de la telemàtica, la informàtica i l'art. El net art inclouria, doncs, tota manifestació artística desenvolupada en una xarxa de telecomunicació d'ordinadors. Cal distingir, per una banda, doncs, l'art a la xarxa, art on the net, que és l'art concebut en un altre mitjà, pintura, escultura, disseny, grafisme, que està a la xarxa per un mer procés de digitalització i que la xarxa li serveix únicament com a mitjà de difusió o d'exhibició. I per l'altra banda, l'art de la xarxa, o net art, és el que utilitza la xarxa en ella mateixa i o el seu contingut a qualsevol nivell, ja sigui tècnic, cultural o social, com a base de l'obra d'art. L'art de la xarxa es situaria, doncs, en la dialèctica virtual actual. És en l'actualització on té lloc l'acte creatiu, ja que a partir d'aquest moment entra en joc la subjectivitat de l'interactor mitjançant la seva interpretació. Ja no es tracta de mirar, sinó d'interactuar. Ja no ets un receptor, ets un interactor. Com va néixer, tanmateix, aquest concepte? A mitjan de la dècada dels 90 es va començar a fer servir el terme net art per a designar els llenguatges artístics que es desenvolupaven a internet. Seran els propis artistes qui sentiran la necessitat d'un concepte que designi les diverses tipologies artístiques vinculades a la xarxa i d'ells sortirà l'explicació del seu origen. En el missatge net art de origen, enviat per l'artista rus Alexei Shulgin a la llista NetTime, aquest ens descriu la història i l'anècdota de l'origen d'aquest concepte. Reproduïm el missatge. Penso que ja és hora de clarificar l'origen del terme net art. En realitat, és un ready-made. Pel desembre de 1995, Buck Shosik va rebre un missatge enviat per un mailer anònim. Degut a una incompatibilitat de software, el text era un abracadabra en ASCII pràcticament il·legible. L'únic fragment que tenia algun sentit s'hi veia una cosa com una sèrie de signes, net, punar i més signes. Buck va quedar molt impressionat. La mateixa xarxa li havia proporcionat un nom per a l'activitat en la que estava involucrat. I immediatament va començar a utilitzar aquest terme. Uns mesos més tard, va reenviar el misteriós missatge a Igor Markovich, que va arribar a descodificar-lo correctament. El text pertanyia a un manifest vague i controvertit en el que l'autor culpava les institucions artístiques tradicionals de tots els pecats possibles, declarant la llibertat de l'autoexpressió i la independència per a l'artista a internet. El fragment del text mencionat, tan estranyament convertit pel software de Buch, deia, cito de memòria, tot això només esdevé possible amb l'aparició de la xarxa. L'art com a noció esdevé obsolet. Així doncs, el text no era massa interessant, però el terme que indirectament va fer néixer ja estava en ús. Demano disculpes als futurs historiadors del net art, ja no tenim aquest manifest. Es va perdre l'estiu passat amb d'altres dades importants després d'una tràgica ruptura del disc dur d'Igor. M'agrada molt aquesta estranya anècdota perquè és una il·lustració perfecta del fet que el món on vivim és molt més ric que totes les nostres idees que tenim sobre ell. Com va fer Tristan Tzara per al concepte de Dada,
Els primers netartistes han elaborat aquesta llegenda sobre l'origen del concepte netar i com el mot dadà, la paraula netar és també com un ready-made de Duchamp, un objecte trobat que és alhora una obra d'art i un manifest que defineix les pràctiques artístiques que vol designar. El propi terme netar reuneix alguns dels components que configuren el seu origen, el seu llenguatge específic i la seva temàtica. D'entrada, el fet que existeixi la separació amb un punt entre net i art és pròpia de la sintaxi dels dominis d'internet i la procedència anònima del missatge original en remet a la debilitat de les identitats a la cultura de la xarxa. La troballa del terme per Buk-Sossig el relaciona amb els errors de codificació que fan emergir el codi ASCII, fent visible la tecnologia amagada darrere la interfície d'usuari. La desaparició posterior del text original, deguda a un altre problema informàtic, ens palesa el caràcter efímer de les creacions en un entorn tecnològic canviant. I els noms de Buk-Sossig, Igor Markovich i Alexei Shulgin en subratlla el caràcter perifèric del seu naixement geogràfic, amb artistes de l'Europa de l'Est com a protagonistes en un context històric de final de la Guerra Freda. Com i quan es van produir els primers debats sobre l'artisticitat del netart? Doncs a partir de la trobada netart per se a Trieste el 1996. El terme netart hi fou utilitzat per primera vegada per Buk-Sossig. Podem anar seguint els debats i els punts d'interès dels netartistes a través dels temes dels festivals de l'art electrònic. Prenem com a exemple el festival Arts Electrònica, la trajectòria del qual, des de 1995, incorpora als seus continguts l'art d'internet. El festival Arts Electrònica, celebrat a Linz, a Àustria, és un dels pioners en l'àmbit del netart. El 1995 va establir per primer cop la categoria World Wide Web i va eliminar la de Computer Graphics dedicada exclusivament a imatges estàtiques generades per ordinador. El jurat de 1995 no es va limitar només a la selecció de pàgines correctament construïdes, sinó a la discussió de les qüestions fonamentals de criteri aplicables als nous mèdia, i va donar especial importància a les seus construïdes a partir d'estructures narratives que només tenien sentit a la xarxa. Va acordar el primer premi al projecte Idea Future, fet pel físic de la Universitat de Chicago, Robin Hanson, el contingut artístic del qual no era a primera vista evident, però presentava, segons el jurat, tots els criteris susceptibles de qualificar una obra web. Presència compartida, construcció i cohesió comunitària, potència metafòrica, creació d'entitats virtuals resistents. I es presentava com un model d'autoorganització de pensament col·lectiu i de tractament d'informació en temps real. El 1994 s'havia celebrat a Venècia la primera trobada internacional Netime amb l'objectiu de formular un discurs crític del medi. En aquest context va aparèixer el concepte de crítica de xarxa, net criticism, que fugint del pessimisme i de l'eufòria es proposava reflexionar de manera analítica sobre la influència de l'emergència de la xarxa. Es pretenia formular categories estètiques i ètiques pertinents per al discurs dels nous mitjans i de la xarxa. Després d'aquesta reunió, es va crear la llista de distribució Netime, on s'hi publicaren els escrits dels seus membres, una selecció dels quals fou recopilada i impresa per a posteriors reunions celebrades al llarg de 1996. Són els volums coneguts com ZKP, ZK Proceedings, dels quals se n'han publicat 5 volums. Altres iniciatives de Netime, davant la necessitat de generar un discurs crític, ha estat la llista 711, que proclama la llibertat d'expressió i la lliure participació en les comunitats virtuals i denuncia obertament el caràcter elitista que estava envaint la majoria de les llistes de discussió a internet censurades pels moderadors.
La polèmica sobre si el net art és un més dels nous mitjans o bé una nova forma d'art que trenca amb l'art tradicional es polaritza al voltant de dos noms. Andreas Bruckmann inclou el net art dins del que es denomina art dels nous media, New Media Art. Aquest terme engloba aquelles iniciatives artístiques que utilitzen les noves tecnologies, com ara robots, ordinadors, xarxes de comunicació. Segons ell, el net art no està separat d'altres formes artístiques ni requereix d'una estètica específica. La confusió ve donada perquè els nous mitjans exigeixen unes condicions particulars de treball que causen uns efectes estètics característics. El net art, doncs, hauria de ser definit amb i al costat de la cultura fora de línia. Per contra, Gottfried Stocker no considera el net art com un subgènere de l'art mediàtic, sinó com una categoria independent. Segons ell, l'únic que comparteix amb l'art mediàtic és la tecnologia. Del mateix parer és Olya Lialina, que pensa que fins ara el net art ha estat estudiat des d'una perspectiva externa dins del context de l'art dels mitjans i proposa la necessitat que sigui analitzat des de dins. També Alexei Solgin pensa que qualsevol classe de net art ha de ser específicament diferenciat de les formes d'art tradicionals, on l'art actual és entès com una màquina burocràtica social occidental. Atès que el net art encara no forma part d'aquest entramat basat en la institucionalització i comercialització, el net art queda fora del concepte d'art tradicional. Roy Ascott comparteix l'opinió de Shulgin. Segons ell, el terme art està massa ancorat en conceptes tradicionals com la noció d'autor individual, espectador passiu, obra acabada. El terme art està obsolet, posseeix massa pes cultural i es relaciona amb un tipus d'expressió que no té a veure amb l'art telemàtic. Ell proposa connectivisme per a designar aquest nou tipus d'art basat en activitats col·lectives, en la interactivitat i en sistemes intel·ligents. Sentim, diu, que no podrem seguir molt de temps havent de definir els nostres termes cada cop que iniciem una conversa sobre art. Per tant, pot resultar útil evitar durant un cert temps i mentre les circumstàncies ho permetin parlar d'art i fer servir en el seu lloc el terme connectivisme quan parlem de la pràctica de l'art telemàtica. Qualsevol pràctica artística on hi estiguin implicats els sistemes d'intermediació informàtica i els mitjans de comunicació electrònics, qualsevol que sigui el seu àmbit és per definició telemàtica, de manera que tots els artistes compromesos en aquest camp són connectivistes. Josephine Bosman, en l'article It is a commercial? No. It is spam. It's net art. Després de fer una breu anàlisi sobre la història i les aportacions artístiques del net art, considera irrellevant preguntar-se per la necessitat de diferenciar-lo de la resta de l'art. Però quins eren els trets distintius del primer net art? Des del primer moment, l'art d'internet mostrava la seva vinculació amb alguns dels moviments d'avantguarda i neovanguarda que havien proposat un profund replantejament i qüestionament de les formes de producció i experiència artístiques. Certament, el net art va arrencar amb un aire totalment vinculat als heroics dies del cubisme o de Dada. No és estrany que Buck Chosick en recordi que ell, Hit Banting, Alexei Shulgin, Olya Lialina i Jody tenien estudis veïns com Picasso i Braque al Bateau Lavoir el 1907. El pioner Net Art Group publicava manifestos col·lectius, ironitzava sobre les institucions artístiques, es definia com els fills ideals de Duchamp i recuperava moltes de les propostes teòriques realitzades en els anys 30 per autors com Bertolt Brecht o Walter Benjamin. També es fa palesa la seva proximitat amb bona part de les manifestacions i premisses de l'art conceptual.
Segons David Ross, entitats com Artmark i el Bureau of Inverse Technology semblen haver sorgit de l'art conceptual que va qüestionar i desafiar l'hegemonia de l'ordre institucional del món de l'art. Referent a això, podrien estar relacionades amb les iniciatives d'agitació i propaganda dels 70 com les de Guerrilla Art Action Group, o es podrien veure com hereves del treball d'artistes tan diversos com Daniel Sperry, Christo o Chris Burden. Si per Lucy Leper la comunicació, però no la comunitat, i la distribució, però no l'accessibilitat, eren inherents a l'art conceptual, en el net art, per contra, els conceptes de comunicació i comunitat aniran sempre de la mà, així com els de distribució i accessibilitat. Altres antecedents del net art serien el mail art i el computer art, així com especialment les investigacions artístiques sobre els mitjans de telecomunicació de la dècada dels 80 del passat segle, que van obrir camins de col·laboració entre artistes, programadors i tècnics de múltiples disciplines. La immaterialitat de les obres de net art va posicionar aquest nou corrent artístic en contra de les restriccions dels espais d'exposició institucionals de museus i galeries. Els artistes que optaven per treballar a la xarxa reactivaven una problemàtica iniciada mitjans dels 60, quan, rere els termes art conceptual o de la idea, molts havien somniat amb l'alliberament de l'art de la tirania de l'estatut de la mercaderia i de l'orientació al mercat, segons Lepard. El caràcter immaterial de les noves creacions en línia i la seva resistència a una fàcil comercialització només eren tanmateix un dels molts trets que caracteritzaven l'art d'internet. Textos com Introducció al net art, del 1994 al 1999, ressaltaven el caràcter col·laboratiu d'aquest tipus de pràctica artística. Eren molts escassos els artistes que no treballaven en grup, associats amb programadors, enginyers, informàtics, etc. La priorització de la comunicació sobre la representació, la seva immediatesa o la dissolució de les fronteres entre el que és privat i el que és públic. En el text 21 qualitats distintives del net art del 1999, David Ross subratllarà, entre altres trets específics, el seu caràcter global l'està basat en una economia de l'abundància o la seva capacitat per actuar en un context, el de la xarxa, en el qual seria possible pensar en una relació d'igualtat entre individus i grans entitats corporatives. La característica més problemàtica del net art serà la seva enorme volatilitat vinculada a l'extrema obsolescència de les tecnologies de la xarxa. Una cosa que es fa especialment palès en la caducitat dels navegadors d'internet que, de tant en tant, exigeixen la seva substitució per noves versions i actualitzacions. Per això, moltes de les obres del primer net art han hagut de ser sotmeses ja, tot just 15 anys després de la seva creació, a profundes restauracions, reescrivint codi o substituint els formats d'àudio o vídeo per altres compatibles amb els actuals navegadors. Les transformacions i avenços en el maquinari informàtic també han modificat dràsticament l'experiència de moltes d'aquelles primeres obres, sobretot la major resolució i diferent format de les pantalles dels ordinadors actuals, així com l'increment en la velocitat de connexió. Una de les majors amenaces a la conservació de l'art d'internet és l'alt cost que suposa la renovació periòdica dels dominis i allotjament de les obres, inassumible any rere any per part de molts artistes. Per aquest motiu, seria impensable la història del net art sense l'existència de les col·leccions afavorides per alguns centres d'art i museus que allotgen obres en els seus propis servidors, el que, sens dubte, és la millor garantia de la seva futura accessibilitat i que constitueixen imprescindibles iniciatives en la defensa d'una part fonamental del patrimoni artístic immaterial de la nostra època. I quan es produeix el reconeixement institucional? Si bé les primeres manifestacions de l'art d'internet
van sorgir al voltant del 1994, moment en què el web va començar a ser un mitjà de masses a escala global, el seu autèntic reconeixement institucional a nivell internacional no es produirà almenys fins a l'any 1997, malgrat que el 1995 començaren les ajudes del Dia Center de Nova York per al desenvolupament de projectes web, o tingué lloc la citada trobada de Trieste el 1996, o la fundació aquest mateix any de Rhizome. El fet definitiu fou la incorporació d'un conjunt d'obres de NetArt a la Documenta 10 de Kassel el 1997. Aquestes foren les obres de NetArt incloses a la Documenta 10. N'hi ha una de Hit Banting, una altra de Joachim Blank i Karl Heinz, una de Holger Frese, una altra de Hervé Grauman, una de Félix Huber, Philippe Pocock, Udo Noll i Florian Wenz, una de Jody, una de Mac Mulligan, una altra d'Antoni Muntades i, finalment, una de Eva Wolgemuth i Andreas Baumann. En els anys immediatament posteriors, l'interès d'institucions i centres artístics per promocionar el NetArt anirà en augment, aconseguint entre 1998 i 1999 la seva fase probablement més àlgida. Així, el 1999 tindran lloc algun dels esdeveniments més importants de la primera època de l'art d'internet, com la mostra Net Condition, el llançament de la secció ArtBase de Rhizome, una de les més importants bases de dades concebudes per internet, o la presència de Vuk Sosik com a representant d'Eslovènia a la Bienal de Venècia. Si bé aquest procés de reconeixement del NetArt com a part de l'actualitat de l'art contemporani semblava, de manera falsa, donar per definitivament tancada la divisió entre art contemporani i media art, això suposava també la culminació d'un procés d'institucionalització, en contra d'un dels més clars intents de resituar l'activitat artística a l'exterior de l'esfera institucional pròpia del món de l'art. Probablement, la més important qüestió que van plantejar les primeres obres de NetArt fora fins a quin punt una determinada pràctica artística podria existir fora de les institucions artístiques. Com afirmava Hit Banting, estar a la Documenta és molt problemàtic per a mi. Mai vaig voler ser aquí. Ara les galeries s'estan oferint a fer coses amb mi. Probablement no esdevindré un artista de mercaderies perquè això afectaria a la meva feina i al que intento dir. Aquesta és una raó per la qual vull retirar-me d'aquest escenari. La inclusió del NetArt en les exposicions que conformen el discurs del gran art contemporani suposava, inevitablement, la seva mort en trair el que per a molts eren els seus pressupostos crítics més essencials i més valuosos. Segons ens recorda José Luis Brea, que ens diu: "Lazer Blizzard, el reconegut col·lectiu de crítics i activistes que operen sota aquesta denominació lliure, suggereix que és l'última forma artística de moda i que la seva fi seria justament el procés de comercialització i institucionalització en què es troba sotmès." Però, com ja afirmava Johan Himskerk del grup Jody, deia: "No crec que realment habitis el món de l'art fent coses a internet." A més, la ideologia antimercat del NetArt no era compartida per tots els artistes que començaven a treballar en aquest mitjà. Van ser molts pocs els que estaven radicalment en contra del sistema del mercat de l'art. A mitjans dels 90 era massa evident que el mercat de l'art seria sempre capaç d'extreure valor comercial fins i tot dels actes i gestos artístics més immaterials pel seu gran poder per monetitzar idees. Malgrat aquests processos d'institucionalització del NetArt, està clar que aquest no va crear la seva pròpia economia. Shulgin afirmava, a més, que només Jody podien sobreviure com a artistes d'internet
gràcies al generós sistema de beques als Països Baixos. En els darrers anys del segle passat, començaven a evidenciar-se alguns indicis de l'inici d'una segona fase, o almenys la mort d'un dels subgèneres de l'art d'internet més determinants, el net art, és a dir, de les creacions del net art group o a aquesta estètica low-tech popularitzada per la llista de correu electrònic 711 i per artistes com Jody, com el va definir Alexander Galloway. Cada vegada més, l'ample de banda esdevenia un element de major importància en les noves creacions. Segons Lev Manovic, a mitjans anys 90, el net art depenia del simple HTML, que corria bé tant en connexions ràpides com lentes, i això va permetre una activa participació dels artistes de l'Est. Però la subsegüent colonització del web pels formats multimèdia, tipus Flash, Shockwave, QuickTime o altres, va restaurar l'estructura de poder tradicional oest-est. Ara, el web art requereix connexions ràpides, tant per als artistes com per a les audiències. Amb les seves lentes connexions, l'est està fora de joc. L'utopia ha acabat. Benvingut a l'imperi. La major capacitat de transmissió de dades feia possible que els artistes experimentessin amb gràfics i arxius d'imatge i vídeo impensables quan la major part de les connexions a internet eren a través de mòdem telefònic i amb una escassíssima velocitat de transmissió. Aquesta disponibilitat de connexions d'alta velocitat suposaria un canvi radical en l'estètica que fins llavors havia caracteritzat a les obres de net art, concebudes per a ser experimentades amb connexions a internet molt lentes. Algun autor va assenyalar el 2001 l'emergència d'una generació flash com a substituta de la que havia protagonitzat l'anomenat període heroic o pioner de l'art d'internet liderat pel Net Art Group. Però, per a altres, la popularització de la banda ampla o l'arribada de les tecnologies flash i Shockwave no eren raó suficient per parlar de la fi d'una primera època de l'art d'internet. Sembla, però, que el canvi es va produir al voltant del 2003, quan, després de la crisi de les .com, es va instaurar el nou model basat en les xarxes socials i en els principis de participació col·lectiva i oberta. Llavors, es pot parlar d'una segona fase o període de l'art d'internet. Per Alexei Shulgin, la fi del net art esdevindria amb l'arribada del web 2.0 i de tot el que ella va suposar. Segons Shulgin, el net art va desaparèixer simplement perquè internet va evolucionar. Tan aviat com una gran quantitat de gent va obtenir accés a internet, el net art va perdre el seu sentit. Es va dissoldre en una massa de blocs i plataformes. Es podria dir que el net art va inventar i va investigar mètodes i tecnologies emprades en el web 2.0.